les 11:11 i ja podem dir que tenim la nostra sinfonia familiar de colors i estem molt i molt ben acompanyades. Tranquils els que ens esteu veient a través de Canal Terrassa, que no hem criat, però gairebé, i els que ens seguiu a través de la ràdio, ara mateix us ho expliquem. Sinfonia familiar, la Júlia Prunés, ja la tenim aquí i avui molt ben acompanyada. Júlia, espera que t'acosto el micròfon. Com anem? Bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Escolta, que has vingut molt ben acompanyada de dues nines nenes, una la tinc jo, l'altra la tens tu, i avui farem una mica de contacte, no? Doncs sí. Ai, que bé, que bé. Qui són aquestes nines que em portes? Doncs tu tens a la Judit. Jo tinc la Judit, la Judit la tinc aquí, que Déu-n'hi-do pesa, i és allò consistent, Tinc la Judit i tu tens la Yume. Jo tinc la Yume, sí. I què són aquestes nines? Per què me les has portat? Doncs són les nines que utilitzem les educadores de massatge. Si més no, les que hem estat formades seguint un programa de massatge infantil que ve doncs dels Estats Units, però que aquí a la península doncs hi ha EMI, que és una mica els que han dissenyat aquestes nines. I són les que fem servir perquè els pares puguin veure com es fa el massatge en els bebès. I de fet li fem el massatge mentre els pares aprenen a fer el seu. Per tant, aquestes nines serveixen, com dèiem, de model. Em ve molt de gust agafar-la. I la veritat és que agafant aquesta nina, que una nina que deu tenir uns 3 mesos de tamany, perquè ens fem una idea, m'he relaxat, estic més relaxada, i per això ara parlarem, evidentment, dels massatges infantils, però del que hi ha al davant i al darrere, no? Dels massatges, que és el contacte, les emocions, les sensacions. És important, no perdre el contacte. Ara estem parlant, situem-nos, els bebès, els papis, les mamis, la família, el contacte, les emocions. Deia, és important, no?, que tinguem aquest contacte físic. Doncs sí, és bàsic. Amb els nadons ens és molt fàcil de deduir perquè ells el necessiten i ens el reclamen constantment, o sigui que ja ho porten un xip activat, programat. Ens demanen el contacte, que a vegades nosaltres pensem que ho fan per prendre'ns el pèl o perquè són molt llestos, però no, és un xip totalment genètic que ha fet que durant tots aquests anys la nostra espècie, la humana, diguéssim, sobrevisqui. Per tant, aquest reclam dels bebès, aquests plors a vegades, perquè encara no saben parlar perquè encara no parlen, aquest plors al reclam, entre d'altres coses, d'aquest contacte, d'aquesta necessitat a través del contacte hi ha afecte, suposo, i necessiten això, no? El plor a vegades és la comunicació límit, diguéssim, de la necessitat d'aquest contacte. El que fem durant el massatge, en els cursos de massatge, és mirar molt el nadó, mirar molt el bebè. Saber observar, no? Saber-lo observar, saber llegir què ens està dient. I els pares se n'adonen que s'expressen molt abans del plor. I els nadons ens estan dient moltes coses abans que plorin. Passa que hem après que quan ploren diuen alguna cosa i per tant si no ploren no ens estan dient res i diuen moltes coses. De fet hi ha moltes mares recents i pares també, però les mares que estan moltes hores amb ells que sempre et diuen no m'imaginava que un nen d'1 mes pogués fer tantes coses, no? I realment comuniquen molt sense necessitat de plorar. Per tant, potser és l'últim esglaó, no? L'últim graó, el plor ja és el reclam quan ja no poden més. Normalment el plor pot derivar de gana, de mal, d'un dolor a la panxa, de voler dormir i no poder, però abans, pel que expliques, si observem i sabem observar el bebè, ja ens està dient exactament amb el seu llenguatge, el que té propi paladat, evidentment, el que vol, no? Per tant, s'ha d'observar. I és bo que els hi fem cas home, sí, però em refereixo, no malinterpreteu, està mal formulada la pregunta. És a dir, a vegades, clar, perquè els bebès també necessiten aquest reclam i el que tu ja apuntaves fa una estona, els podem a vegades mal acostumar, a vegades més val no fer cas, és a dir, és bo escoltar allò que físicament ens estan dient i seguir la veta, no?, que diuen. Seguir una mica el que ens diu el nostre instint mateix. A vegades, és que les mares ho comenten molt. Jo és que no puc sentir que plora, necessito agafar-lo, comenten, no?
I llavors diuen, però m'han dit que no l'he de mal acostumar, que això del mal acostumar és... La meva mare, quan jo vaig tenir el meu primer fill, deia unes paraules molt sàvies, em deia, és que ja està acostumat, porta 9 mesos dintre teu. Més acostumat que això no està, en tot cas el desacostumes a aquest contacte, però acostumat ho està. Llavors, és curiós, quedeu-vos amb aquesta reflexió que ens ha fet la Júlia, que a vegades ho fem al revés i en definitiva sàvia raó la teva mare quan et deia això, no? Acostumat ja està perquè està dintre teu 9 mesos. No? És qüestió sempre d'escoltar-los amb ells, d'observar-los i escoltar-nos a nosaltres també. I moltes vegades la resposta surt sola. Ens atabalem quan ploren, sobretot, perquè no sabem què els hi passa, però si ens deixem calmar una mica i observar, desenganxant-nos emocionalment d'aquell plor que ens altera, és molt fàcil trobar solucions. Tot i que a vegades no hi ha una solució de les que nosaltres esperem tenir. A vegades hi ha un plor que és el plor de descàrrega, que els adults també tenim. Clar, cosa que fem d'una altra manera. De fet, és bàsicament el plor que tenim, que ens respectem més els adults. És aquell, ja no puc més, ploro i descarrego, perquè no el podem controlar, aquest plor. I els bebès també ho fan. Hi ha moments de descàrrega, de tensions, potser han estat un dia molt estimulant per ells i necessiten descarregar. I per tant ploren i també s'ha d'acceptar, no? Que a vegades és allò de dir ara se't molesta el del costat, ara no sé què té, i són moltes coses. Ara emprendrem el tema dels massatges, però perquè veieu que és important el tema que toquem avui, bueno, com tots, però el perquè de tot plegat, el fet del contacte físic. Hi ha una anècdota, una història que tu expliques moltes vegades dels nens d'un orfenat, no? Que és interessant de veure fins a quin punt és important i necessari el contacte. A la Segona Guerra Mundial van fer estudis amb bebès de nens d'orfenat, perquè és molt difícil fer un estudi de què passa quan a un nen no el toques, perquè realment els nens estan amb les seves mares habitualment. Durant la Segona Guerra Mundial hi havia tants nens en orfenats que tenien els científics, queda molt fred parlar així d'això, però bueno, els científics van aprofitar per estudiar i van descobrir que els nens que estaven en orfenats, i sobretot orfenats que estaven molt saturats, on els nens no es podien agafar en braços, no es podien tocar pràcticament, els nens es morien abans dels 2 anys, tenien marasme, que és una malaltia que no els deixa créixer, no els deixa desenvolupar-se i a més acabaven morint-se. Per tant, això és un estudi, És un estudi científic, només molt fiable perquè hi havia molts nens que entraven en aquest estudi. També es van fer estudis en alguns orfenats que no sabien per què hi havia, ara no recordo el nom d'aquell orfenat, però hi havia una monja o una cuidadora que sempre que hi havia un nen que estava desahuciat, o sigui que deien aquest nen s'està morint, li donaven amb ella, perquè ella el ressuscitava. I l'únic que feia aquella dona és que sentia tanta llàstima per aquell nen que s'estava morint que no deixava morir-lo sol, i el que feia era dur-lo en braços tot el dia, esperant que es morís, diguéssim. I aquells nens revifaven. Per l'efecte. Per tant, l'efecte, aquest contacte, dona energia i això no sé si també pot passar amb els... Digues. De fet, no cal anar gaire lluny, també són estudis antics, però actualment a les unitats de neonats fan això que en diuen mètode de la mare cangur i fins i tot hi ha hagut estudis sobre el massatge amb prematurs, per exemple, i són nens que guanyen molt més ràpid de pes. Per exemple, no tenen tantes infeccions que en un servei de neonats estan més exposats, no? I que el seu sistema immunitari pot estar més feble per l'estrès mateix. I clar, els investigadors volen saber el per què, llavors busquen quina explicació fisiològica hi ha. I és que durant el contacte físic, el massatge, hi ha una alliberació d'hormones i d'endorfines que afavoreixen tot això. Ja fa gràcia perquè hi ha una noia, una senyora que de fet vam estar-ne parlant, que fa abraçades. Sí, cert. Que ella comentava que el contacte físic, el massatge o les abraçades també fan que alliberem hormona del creixement. I per tant, aquí és on s'entén també que aplicant massatge o fent contacte físic amb els nostres bebès creixin més ràpid, amb una normalitat. Exacte, amb una normalitat. Jo haig de dir que des que estic abraçada a la Judit
Em sento fantàsticament bé, La veritat és que, sí, necessitava... Pau, després et passo la Judit i l'abraces, Tinc un relax total. Clar, imagineu-vos des de casa una nina fantàstica de tamany d'un bebè de 3 mesos, que no m'he després d'ella, i que necessito, les alçades, perquè clar, això és commutatiu, no? Una mica, és a dir, és beneficiós pels nens, però també és beneficiós pels adults, i ens hem d'acostumar potser a abraçar, no? És a dir, que si ara potser la gent dirà, home, no, sí, ens hem d'acostumar, no? Potser el contacte. En els cursos de massatge dediquem una estona sempre a parlar de temes, com ara plor, i parlem del massatge i dels beneficis i això. I jo sempre els explico que té beneficis pels nadons, que està superestudiat, però també hi ha qui ha estudiat els beneficis pels adults. I hi ha alguns estudis que demostren que les mares que fan massatge als seus bebès, sobretot si estan ingressats a neonats i tenen problemes físics i de salut, les mares que apliquen massatge als seus bebès, i els pares també, però clar, l'estudi està fet amb mares, tenen menys risc de patir depressió postpart. I si ja la tenen, la depressió postpart, de recuperar-se més fàcilment. De fet, és això, són les endorfines. I fa gràcia perquè jo els dic a les mares dels cursos que per mi és una feina, però un cop estic allà, i de fet ja estem totes, i vas veient que va baixant el nivell de tensió de l'aire, va baixant, i estem al final totes que tant elles com jo vas veient que s'acaba l'hora, que de fet hem de desmuntar la sala i que s'esperen perquè la buidi, però ens quedaríem allà estona i estona, o sigui que baixem molt el nivell d'estrès. I això en els nens, sobretot en els nens, però en els adults també, perquè no ho sabem equilibrar. Trobar l'equilibri entre l'estrès, que l'estrès no és dolent, estem acostumats a dir, oh, l'estrès és dolent. No, l'estrès no és dolent, l'estrès aquesta energia, aquest impuls, exacte, ens dona molta efectivitat i ens permet fer moltes coses. El problema està en que no sabem passar a l'altra banda, o sigui, o estem molt estressats o de cop i volta ens fan parar, i ens fan parar perquè sempre acaba sent una cosa externa. El massatge, tant pels nens com pels pares, perquè sempre els dic que heu de trobar un moment al dia per parar i fer-li el massatge, però fer el massatge no és fer els moviments i ja està, no? És tota una actitud. De deixar la tensió, de parar el mòbil, de dir aquesta estona és exclusiva per tu i per mi, pel nadó i per mi. Jo soc amo del meu temps, no? I en aquest moment és com un parèntesis que tu dediques al teu bebè a l'estona de massatge i te'l dediques a tu també, perquè és una estona d'estar amb ell, de vincular amb ell, o amb ella, de conèixer-lo, de parlar-hi, fa gràcia perquè el primer dia estan totes així com escoivides, però els altres dies les veus que van fent dius, mira, això... Entren en comunicació ja, no? Amb el bebè, que en definitiva és el seu fill, però que a vegades ens oblidem d'aquesta comunicació. Sí, perquè anem a preu fet i pensant en el que he de fer després o en el que m'ha passat aquest matí. Un massatge en un bebè o a qualsevol persona no es pot fer pensant en què he de fer després. No, ha de ser presència completa, total. Clar, és que si fas una cosa, però això amb tot, pensant després de fer la compra, de fer no sé què, de fer no sé quantos, malament. Per tant, avui, massatges infantils, evidentment, són necessaris. Anem una mica a parlar dels beneficis, és a dir, jo torno a dir que estic encantada amb la Judit perquè m'està donant una tranquil·litat. Compreu-vos una nina de 3 mesos i abraceu-la a casa, de veritat. Estic, de veritat, que estic com allò... Bueno, estupenda, necessitava abraçades, perquè últimament no en tinc gaires i m'agraden molt aquestes. Deia, el massatge infantil, els beneficis, és a dir, aquesta generen hormones, físicament ja està estudiat, que hi ha molts beneficis, emocionalment també i socialment també, no? Per tant, però a l'hora de fer el massatge se n'ha de saber també, que aquí és on entres tu. Sí, bueno... Entrem no només a ensenyar com es fa el massatge, perquè és una seqüència relativament senzilla de fer, tot i que sí que jo soc molt insistent en fer bé els moviments, perquè si algun moviment no el fas correctament li pots fer mal. No és un massatge terapèutic, amb el que no estem buscant com un fisioterapeuta o com algú que sàpiga una tècnica de massatge, però si es fa malament sí que pots fer mal. Per tant, és molt important fer els moviments bé. I també el que ensenyem és aquesta actitud, el moment de baixar, de calmar-nos,
I una altra cosa molt important, potser la més bàsica, i la que repetint fins a... I per això vaig amb dues nines, perquè jo no faig massatge a dues mans. Ah, clar, és veritat. En tinc una que fa de substituta. Ah, val. O sigui, si hi ha algun nen que no està en disposició de rebre massatge, que això és una cosa molt, molt important, bàsica a l'hora de fer massatge al bebè, perquè tu ens poden dir, ui, té molts beneficis fer massatge, i tu dius, jo cada dia, com un pal, a les 8, perquè a més m'han dit que les rutines van molt bé, i si està dormint, el desperto, i si té gana, li dic que s'esperi. No, no. El massatge ha de ser, el contacte físic ha de ser sempre consentit, sempre. I aquí és on comencem a aprendre també, perquè a vegades tenim la sensació que els bebès no poden decidir. I n'hi ha coses que no les poden decidir, però moltes d'altres sí. I pel que fa al seu cos, i el seu organisme, volen que els toquin en aquell moment o més tard, això ha de ser bàsic. I de fet és un aprenentatge molt important de cara a mesura que van creixent. I aquí sí que insistim molt. Per tant, jo no només ensenyo la seqüència de massatges, que els hi dono un dossier amb tots els moviments, vull dir que un cop has après a fer el massatge, tècnicament és molt senzill. Però tot el que hi ha de fons, això és el que penso jo, que les educadores de massatges és el que estem més preparades i és el que estem més insistents, no? Bueno, són aquestes coses que a nosaltres se'ns escapen i vosaltres sou, que deies, amb aquesta preparació, i què és el que hem de tenir en compte, no? No sempre un bebè té ganes de ser abraçat o de carícies, no? Que sigui beneficiós per ell, evidentment, però a vegades s'ha d'escoltar el silenci o el moviment del cos, en aquest cas. I que un bebè d'un mes, per exemple, o de 2 mesos, ens dirà que no està en disposició de rebre massatge doncs perquè en aquell moment està adormint-se o perquè en aquell moment té gana o perquè està dormint, però un bebè de 7 o 8, 9 mesos que comença a girar-se, a gatejar, que té altres interessos, doncs per ell el massatge s'ha d'anar adaptant. Llavors això també ho expliquem. Jo puc fer cursos fins als 12 mesos d'edat, i dintre d'aquests 12 mesos els bebès canvien moltíssim. Per tant, també els dono recursos als pares per poder anar adaptant el massatge, perquè si no és allò que moltes mares diuen, no? Sí, jo quan era bebè vaig fer un curs de massatge i li vaig fer durant un temps, fins que ja no es deixava. No és que no es deixés, és que s'havia d'adaptar. Llavors s'ha de donar aquest recurs a les mares. I el massatge s'hauria de fer, o es podria fer, si tots hi estan en disposició, fins a l'adolescència i als adults. El que passa que a un adolescent no li faràs el massatge que li fas a un adult, li faràs diferent, però el contacte físic sempre hi ha de perdurar. Durant el massatge s'allibera una de les hormones que és l'oxitocina, tant pel bebè com per la mare, que és l'hormona del vincle, l'hormona de l'amor. El massatge i tot el que l'envolta, nosaltres ho comentem moltíssim, treballa, reforça el vincle de seguretat. Vincle sempre n'hi ha, però el vincle de seguretat de saber que la meva mare o el meu pare sempre estan allà responent a les meves necessitats, no a el que... I per tant, si jo els dic, no, ara prefereixo dormir, no facis el massatge, sí, les cames m'agraden molt, però la panxa no me la toquis. Això els bebès ho fan saber als seus pares. Si els pares estan atents i observen el seu bebè, van adonant-se de què els agrada més, de què els agrada menys. I aquí es fa un vincle de seguretat, perquè el nen sap que el seu pare el respecta, la seva mare respecta les seves necessitats. És un apassionant món, I és el nostre, però és desconegut. Ens queda, bueno, ja estem fora de temps, com sempre, però... Ah, sí? Sí, però són 2:45, No, ni més ni menys, però per acabar, aquests, tu, com dèiem, dones cursos, gent que ens estigui escoltant, que vulgui saber més coses ja no tan sols de tu, sinó de dir, doncs, vull fer un massatge, tinc un bebè a casa, acabo de parir o pariré, m'interessa molt, d'una banda, la teva pàgina web, www.doula, juliadoula.cat, i d'altra banda aquests massatges es poden trobar aquí a Terrassa, poden venir, sembla unes 5 setmanes més o menys. Duren 5 setmanes, són sessions d'1 hora i mitja, i amb el grup on jo soc assessora de lactància també hem començat a organitzar-ne tots els dijous a la tarda, que duren, doncs, com dic, 5 setmanes, un grup tancat, és un grup molt reduïdet, perquè hi ha més intimitat i més caliu, massa gent és un enrenou. I els divendres al matí, de 9:30 a 11:30.
doncs juliadoula.cat i vaja, ens posem en contacte amb ella. Ara em sap molt greu que te'n vagis, em sap greu sempre, però ara se m'emporta la Judit. La Judit la necessito, que el dijous m'ha d'acompanyar. Ai. De fet, el pròxim curs el comencem dijous que ve. O sigui, Mira, doncs tenim una setmana, escolta, encara per planejar-nos-ho i planificar-nos-ho i posar-nos en contacte amb la Júlia, www.juliadoula.cat. Bueno, Judit, m'agrada molt tenir la Judit aquí. M'ha relaxat molt, de veritat, estic com amb un relax de tenir una nina bebè als braços. És ben bé que el contacte ens fa diferents, Doncs sí. Sí. Proveu estar una estona això amb un nino a sobre i m'ha relaxat molt. No sé si ara té una oxitocina elevadíssima, però abraçaria a tothom. Víctor, tu també, no pateixis. Abraçaria a tothom. Júlia, ens veiem la setmana que ve, que parlem de grups de lactància. De criança, grups de suport. Molt bé.